Hallo! En el vídeo d'avui parlarem sobre les lange Wörter, o sigui, das Kompositum oder Komposita in Pluralform, zusammengesetzte Wörter oder die Zusammensetzung, in Pluralform die Zusammensetzungen. Per tant, les paraules compostes, que són tan estimades per tots els alemanys, aquestes paraules que són llarguíssimes i que ens trobem en alemany, però que són tan útils i tan importants que aprenguem i sapiguem com funcionen. Primer de tot, heu de saber que quan trobem una paraula composta, si la voleu traduir, la rutina, la forma de fer-ho, és de darrere cap endavant. Això significa que si tu et trobes la paraula, per exemple, Deutschlehrerin, no? Professora d'alemany, començarem de darrere cap endavant. Lehrerin és professora, ho tens al final de tot de la paraula. Aquesta serà la primera paraula que traduiràs en català i aniràs cap endavant. Deutsch, alemany. Per tant, professora d'alemany. La següent part que has d'aprendre sobre les paraules compostes és a saber-les separar per poder entendre el seu significat. Sé que al principi de tot, quan comences a aprendre alemany, no veus on pots separar aquella paraula llarguíssima. Però a mesura que vas assolint vocabulari, vas aprenent paraules i quan et trobes una paraula composta que és molt llarga, de seguida pots veure a on comença una paraula i on s'acaba l'altra. D'aquesta manera, quan pots identificar les diferents paraules que conformen una paraula composta, podràs entendre molt millor què significa. Moltes vegades aquestes paraules compostes s'entenen perfectament quan tu entens cada una de les paraules. He dit de vegades, perquè hi ha vegades que no. Per exemple, si trobem la paraula Oberarmknochen o Oberschenkelknochen, doncs, i el traduïm, seria os del braç a dalt de tot. Doncs, si tu et mires el teu braç, l'os que tens al capdamunt de tot és el húmer. Oberschenkelknochen, el mateix os de la cuixa, de la part de la cuixa de dalt de tot. Per tant, és el fèmur. Veiem que aquí hi ha com un significat i es troba lògic. Ara bé, hi ha paraules compostes que per molt que les tradueixis, doncs no entens què signifiquen fins que no t'ho diuen, perquè tenen un significat per elles mateixes. Aquestes paraules compostes que tenen un significat per a elles mateixes podrien ser, per exemple, Wasserhose. I tu dius, Wasser, aigua. Hose, pantalons. Pantalons d'aigua, un banyador? Doncs no. Wasserhose significa una trompa d'aigua, o sigui, com un remolí que apareix a dintre del mar. O Meerschweinchen. D'acord? Schweinchen és un porquet, un Meer, mar. Un porquet de mar, no sé, com un lleó marí, alguna cosa així? Doncs no, Meerschweinchen és un conillet d'Índies, una cobaia. O quan et diuen Schlüsselbein, i tu dius, d'acord, cama, bein, Schlüssel, una clau. La clau? La cama de la clau? No sé, no en tinc ni idea. Doncs és la clavícula, o sigui, aquest os que tenim aquí. Hi ha vegades que serveix, que simplement trobant les paraules pots entendre què significa, i altres vegades que no té res a veure. Simplement has de saber què significa aquella paraula. Quan parlem de les paraules compostes, hem de tenir en compte l'accent, o sigui, on farem aquest cop de veu quan diguem una paraula que és tan llarga. Aquest accent normalment sol ser a la primera paraula de totes. Per tant, començarem la paraula dient aquesta paraula amb accent i a partir de llavors anirem disminuint fins a acabar-la. Per exemple, Haustürschlüssel. Per tant, la clau de la porta de casa. Per què és tan important saber a on comença i on acaba una paraula d'aquestes paraules que integren una paraula composta? Doncs perquè a l'hora de llegir aquesta paraula les has de separar. No és que hagis d'agafar aire al principi i llegir-ho tot així com de pressa i corrents abans que es t'acabi l'aire. No, simplement has d'identificar cada paraula i l'has de llegir per ella sola. Haus, Tür, Schlüssel. No has de fer Haustür, Schlüssel. No, això primera, que no t'entendran, i segona, que no es fa d'aquesta manera. Has de fer aquestes pauses correctes.
Haus, Tür, Schlüssel. Haustürschlüssel. Haustürschlüssel. I si tenim una paraula que no identifiquem, que no sabem molt bé quina paraula és quina, ens costarà molt més. Però hem d'intentar, almenys, fer aquelles pauses que tu puguis veure o puguis intuir que es fan. Per exemple, hi ha una paraula molt llarga que significa baixa laboral, que és Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung. Aquesta paraula és extra llarga, vull dir, és molt llarga. Llavors, si nosaltres trobem una paraula com aquesta i, a més, no entenem què significa i no sabem com partir-la, és una mica complicat saber a on has d'agafar aire o on pots fer una petita pausa per continuar. Però la primera paraula de totes que et trobes, jo crec que l'enteneu, que és Arbeit. Acaba amb una S perquè aquesta S la fem servir per unir dues paraules. Per tant, Arbeits. Aquí fem la primera pausa. A continuació trobem Unfähigkeit. Fixa't que ja té aquest final, Keit, que coneixem, que sabem que moltes paraules acaben amb aquest Keit. Per tant, aquí pots intuir que se n'acaba una altra. I llavors, Ung al final de tot, mit Bescheinigung. Aquest Ung al final. Per tant, ja tenim les tres particions. Tot i que no puguis conèixer o no sàpigues què significa la paraula, almenys pots intuir a on s'acaben. Et pots equivocar? Doncs pot ser, sí, segurament, no passa res. La qüestió és que no ho llegeixis tot de cop. No diguis, Arbeitsunfähigkeit, no. És que la llengua alemanya funciona per molts compostos. Llavors, us heu d'acostumar a saber llegir aquestes paraules tan llargues, a saber-les interpretar i a utilitzar-les. Finalment us deixo una paraula que diuen que és la més complicada de pronunciar en alemany, que significa una capseta de llumins, que és Streichholzschachteln. Streichholzschachteln. Que vagi molt bé. Adéu, ciao, ciao, tschüss.